Bona tarda, gràcies a tots i totes per vindre a aquesta activitat que fem conjuntament amb l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia i l'Associació de Veïns Alpí, perquè els joves de segon de batxillerat puguen tindre l'oportunitat d'explicar una de les tasques més feixugues que tenen que fer durant el seu batxillerat, que és redactar i fer i després exposar al col·legi el seu treball de recerca. Aquesta iniciativa s'obre perquè tinguin una segona oportunitat en aquest moment d'explicar-lo a les famílies i a la gent del poble i que es puguin lluir. Com aquí no tindrem avaluació ni tindrem cap tipus de manera d'avaluar-los, doncs aquí es poden lluir i disfrutar de la seva feina. Passo la paraula a Núria, que és del Ferrer i Guàrdia, i ella presentarà els alumnes. Molt bé, gràcies. Doncs sí, aquest any els hem proposat als alumnes que volguessin que presentessin la seva presentació aquí. Són 4 els alumnes que s'han animat a fer-ho, que ara ells aniran presentant. El David Fernández, el Marc López, la Marta Márquez i la Sara Romera, que arribarà d'aquí uns minuts. Hola, bona tarda. Podeu seure. I veureu que són 4 treballs molt diferents entre ells. Ha sigut casualitat, no és que haguem buscat expressament treballs diferents, sinó que són de temàtiques molt diferents entre ells i per això creiem que està bé perquè dona una visió molt general de què és el treball de recerca. Que, com ha dit el company de l'associació de la Universitat Popular de Sant Joan d'Espí, és feixuc, però també és veritat que quan un alumne entra molt en un tema i aprèn molt, doncs també és molt intens i molt gratificant. I esperem que us interessin els temes i que us agradin aquestes presentacions, així que us deixo amb el David Fernández, que farà la primera. Bona tarda, em dic David Fernández León i us explicaré el meu treball de recerca, el qual es diu Nas de manga o Kideska, el manga i la seva influència cultural a Sant Joan d'Espí. Aquest és l'índex de la meva presentació. S'estructura en 5 parts. La introducció, que és el manga al Japó, el manga a Sant Joan d'Espí i les conclusions. Comencem amb la introducció. Les meves raons per l'elecció del tema són 5. Perquè soc un gran admirador del Japó i de la seva cultura, perquè soc consumidor de manga i anime, perquè soc estudiant de japonès, perquè volia saber com interactuaven altres fanàtics del manga amb el manga i perquè com el manga és un tema d'actualitat, és molt famós i és consumit, volia saber, crec que seria molt més fàcil buscar informació d'aquest tema que no pas de cap altre. Els objectius del meu treball s'estructuren en 3 objectius principals i 2 secundaris. Els principals són il·lustrar de manera general com és la difusió cultural del manga i com afecta els que el consumeixen, indagar en la raó de la fama del manga i el seu perquè i il·lustrar i investigar 4 àmbits on el manga té més influència en l'àmbit cultural. Els secundaris són inspeccionar els precedents artístics del manga i mostrar la manera en què s'organitza i es representa la subcultura otaku a Sant Joan d'Espí. Dit això, primer hi ha les hipòtesis, les quals són que el manga, un producte enfocat en el seu país d'origen en públic masculí, a Sant Joan d'Espí està dirigit predominantment a nois adolescents, que l'acte de fer cosplay a Sant Joan d'Espí arrossega un estigma molt més gran del que té el Japó, que a través del manga es transmeten valors innocents positives, però també prejudicis nocius com el masclisme o l'homofòbia, i això té un impacte a la vida i a la manera d'actuar de les persones que consumeixen manga, que els gèneres més consumits i publicitats al manga són aquells que són més publicitats, i que la utilització a Sant Joan d'Espí de les tècniques de publicitat relacionades amb el manga provocaria un augment de les vendes d'aquest. Ara sí, comencem amb la primera part, que és què és el manga. Això és un manga. Manga és una paraula japonesa que s'utilitza per designar una historieta creada i serialitzada al Japó. També té l'accepció de paraula japonesa per designar historietes en general. El manga podria ser considerat la contrapart del còmic americà, excepte que té un seguit de característiques distintives que li donen la seva pròpia identitat i el distingeixen de la idea de còmic que tenim aquí. La primera, com podeu veure, és com s'ha de llegir. El manga emula la manera de lectura del japonès tradicional, és a dir, de dalt a baix i de dreta a esquerra. Això vol dir que les vinyetes tenen un ordre específic en el que han de ser llegides i dintre les vinyetes les bafarades també s'han de llegir en un ordre específic. El segon és l'escriptura del manga. El manga, com podeu veure, utilitza 4 dels 5 alfabets que té el japonès. Per exemple, aquí hi ha el kanji, el katakana i l'hiragana. A vegades s'utilitza el 5è, però normalment aquest està reservat per quan un estranger intenta parlar japonès, així que no apareix molt.
El manga també té una cosa anomenada furigana, que és la impressió de caràcters sil·làbics al costat d'un kanji per saber com es llegeixen i per tant saber què signifiquen. Per exemple, aquí teniu en hiragana que posa Nihon i per tant saber que aquest kanji es llegeix així i que significa Japó en japonès. I aquí teniu una mostra de l'escriptura tradicional japonesa de la que he parlat abans. I finalment l'última característica és l'estil de dibuix del manga, caracteritzat per uns ulls molt grans per magnificar els sentiments i les emocions dels personatges, l'aplicació de diferents nivells de detall, encara que aquí no es veu molt bé, per tal de donar més o menys importància al que està passant dintre de l'escena, i l'anomenat efecte màscara, que és la combinació entre fons realistes i personatges animats per tal de que les transicions entre vinyetes siguin més fluides i dinàmiques. No s'ha de confondre el manga amb l'anime. Hi ha molta gent que no s'aclara amb això i ho considera com el mateix o com dues coses completament diferents. La veritat és que, com podeu veure en les imatges, l'anime no és una altra cosa que un manga que, degut a que és molt famós, a que és molt consumit o que agrada la temàtica, ha estat convertit en sèrie d'animació i s'ha començat a emetre per la televisió. Per tant, podem dir que l'anime no és una altra cosa que un manga animat. I finalment, no podem parlar de què és el manga sense parlar del seu origen. La història del manga està estretament lligada amb la de l'art japonès, concretament amb el de mitjan segle XVIII. En l'obra Chojin Butsujiga, del sacerdot budista Toba Shoujo, apareixen les primeres reminiscències al manga i al mateix temps, en la disciplina artística de l'ukiyo-e, apareixen les primeres reminiscències als gèneres del manga. De l'ukiyo-e destaca especialment la gran onada de Kanagawa o Kanagawa Okinamiura de Katsushika Hokusai. Al segle XIX, el Japó es torna a obrir al món i hi ha un intercanvi cultural i artístic entre estrangers i japonesos. D'aquesta època destaca l'obra Tagosaku Tomokube no Toku Senbutsu de Kitazawa Rakuten, feta el 1902, que incorpora moltes d'aquestes noves característiques i, a més, és el primer manga modern per l'època. Del 1245 triomfa el Kodomo manga, o manga per a nens, però després arriba la guerra i la gent deixa de consumir tant manga fins al 1952, quan Tezuka Osamu comença la serialització d'Astro Boy o Tetsuwan Atomu fins al 1968. Astro Boy és el primer manga de la història en incorporar moltes d'aquestes noves característiques i a més va ser el primer manga basat en anime. La següent secció és el manga al Japó, la qual vull començar parlant d'una problemàtica que hi ha al Japó actualment i que al món del manga no és menys. Per fer-ho, el masclisme. Per fer-ho, vol lluitar la relació entre Eren Yeager i la Mikasa Ackerman, dos personatges del manga Shingeki no Kyojin no Attack on Titan, els quals han donat al Japó molt a parlar sobre aquest tema. El problema que hi ha al Japó amb el masclisme és que no saben diferenciar de manera concreta quan és un comportament masclista d'un comportament d'una herència cultural que s'ha quedat obsoleta. I això, com podeu veure, es reflexa en la relació entre l'Eren i la Mikasa. L'Eren té certs comportaments amb la Mikasa, com per exemple castigar-la per humiliar-lo públicament, abusar d'ella físicament, abusar d'ella verbalment, tractar-la malament, dir que en realitat ella no l'estima, sinó que només creu que l'estima perquè el veu com el seu amo, etc., que mentre que a nosaltres ens resulten comportaments clarament masclistes i que afecten contra la pròpia persona i la seva identitat, al Japó són comportaments acceptats socialment perquè formen part d'aquesta herència cultural. Això està fent que les generacions més joves que llegeixen manga perpetuïn aquests comportaments per ser considerats bons perquè formen part d'aquesta herència cultural, per la reticència que sempre hi ha hagut al Japó sobre els canvis d'origen estranger i degut a que hi ha una gran desinformació al Japó sobre el tema del masclisme en general. D'altra banda, aquests comportaments també s'estan colant dintre del manga i estan provocant discussions sobre aquest tòpic entre fanàtics estrangers i japonesos. Ara sí, passem als 4 àmbits on el manga té més influència al Japó. El primer són els gèneres del manga. El que hem de saber dels gèneres del manga és que s'organitzen en nomenclatures. És l'única excepció als gèneres del manga que són tan consumits i tan publicitats que formen una nomenclatura per si sols, els quals són aquests. Aquests tenen la característica de tenir certes idees preconcebudes que s'han de seguir sí o sí per tal que aquest manga formi part d'aquest gènere, els quals són el shonen, el shoujo, el seinen, el josei, el shonen ai, el shoujo ai, el yaoi, el yuri, les mahou shoujo i l'hentai. Els altres gèneres s'organitzen d'aquesta manera. El manga de comèdia es divideix en manga d'harem o haremu mono, el manga d'harem invers o gyaku haremu i el manga ecchi. El segon àmbit és el cosplay, el qual té un lloc molt important dintre la subcultura otaku japonesa, dintre les relacions socials japoneses i dintre l'economia japonesa. És molt important per la subcultura otaku japonesa perquè el cosplay s'ha convertit en una activitat
tan important dintre del Japó que ha passat a ser una activitat que pot estar relacionada amb el manga i que té premis, convencions, concursos i fins i tot gent que viu i guanya diners de fer cosplay. D'altra banda, com podeu veure en la imatge, és molt important per les relacions socials japoneses perquè el cosplay té l'opció de fer-se en grup, provocant que es coneixin gent nova amb la que comparteixes gustos i interessos i en la que puguis ser tu mateix sense sentir-te jutjat, problema molt important actualment en la societat japonesa. I finalment, com podeu veure, és molt important per l'economia japonesa perquè el furor del cosplay és tan gran al Japó que s'han arribat a crear botigues i magatzems especialitzades només en la venda de productes per fer cosplay, com perruques, maquillatge o disfresses. El tercer àmbit són els valors morals tradicionals. Aquest, en un principi, està unit amb la part del masclisme, però en vaig adonar que, primer, no tenien res a veure l'un a l'altre i, segon, que aquests valors no són exclusius del manga, sinó que apareixen en altres mitjans com pel·lícules, llibres o novel·les. Parlo de valors com la llibertat, l'expressió, l'opinió, etc. Al Japó hi ha dos grans grups, els relacionats amb les relacions socials, amor, amistat, empatia, honestedat, respecte, etc., i els relacionats amb el dia a dia com treball en equip, esforç, superació, motivació, etc. Pel que fa al de les relacions socials, destaca especialment l'amistat, molt influenciada per un tòpic del manga, que podeu veure aquí, anomenat Nakama Power. El Nakama Power és un recurs del manga mitjançant el qual el protagonista obté el poder per vèncer el mal mitjançant el recolzament dels seus amics. Això s'ha traduït a la societat japonesa en un fenomen anomenat recerca de Nakama, o en altres paraules, la recerca d'un amic que sigui tan proper a tu que et puguis comportar amb ell de manera informal i ell no et tracti de maleducat ni de que t'estàs prenent moltes confiances. Això està fent que les generacions japoneses més joves no busquin coneguts i amics, sinó que busquin Nakama i, pel que sembla de moment, està provocant un canvi benigne dintre de la societat. D'altra banda, l'altre gran grup de valors està molt ben exemplificat pels executius japonesos de baix rang o salaryman, els quals tenen la particularitat que apliquen valors positius des d'un punt de vista negatiu. Per exemple, els executius japonesos són ben coneguts arreu del món pel seu treball en equip ràpid i eficient. Per aquest treball en equip s'aplica des de la perspectiva de no voler destacar més que els altres per tal de no ser condemnat a l'ostracisme dintre de l'empresa. Altres valors, com la motivació o la superació, cauen dintre del mateix sac, perquè, per exemple, aquests són aplicats des de la perspectiva de no voler destacar i, juntament amb la mentalitat de grup de les empreses japoneses, provoca que treballin de més per fer el mateix que els altres i no puguin disfrutar o gaudir del temps que tenen lliure. Finalment, l'últim àmbit és la publicitat, la qual té una relació de simbiosi molt important amb el manga. L'ús de la publicitat comporta al manga diversos beneficis, com per exemple l'augment del prestigi social i la fama que té entre els seus consumidors i la gent en general, provocant que la persona que fa el manga i l'editorial que se realitza obtinguin més beneficis. També s'utilitza per anunciar adaptacions a l'anime o preqüeles, seqüeles o spin-offs d'un manga, fent que aquest manga torni a ser d'interès general i les consumicions tornen a pujar. I també l'empresa que fa aquesta publicitat rep un petit benefici perquè normalment això sol acabar al carrer o fins i tot per la televisió. D'altra banda, el manga és per la publicitat una eina per vendre productes. Hi ha moltíssimes empreses japoneses que s'aprofiten dels personatges, la història i les localitzacions d'un manga famós per publicitar els seus productes. Per exemple, aquí teniu la cadena de restaurants Kurasushi, que s'aprofita dels personatges del manga Kimetsu no Yaiba per publicitar els seus restaurants. D'altra banda, els serveis públics japonesos també són ben coneguts arreu del món per utilitzar-ho, destacant especialment la Creu Roja japonesa i les seves campanyes de donació de sang amb personatges de manga. El següent àmbit és el manga Sant Joan d'Espí, el qual vull començar explicant com va poder ser que el manga va arribar a Espanya. El manga va arribar a Espanya gràcies a la tornada dels espanyols que havien anat al Japó al segle XIX. Gràcies a ells, al 1968, la revista catalana Cavall Fort va publicar una historieta curta en format manga anomenada Tonda Hanekojo, de Kitazawa Rakuten, feta el 1928, la qual va ser el primer manga traduït i publicat a Espanya, va ser el primer manga en català i va ser una revolució per l'època, perquè era el primer manga amb una noia com a protagonista que a més era poc femenina. D'altra banda, el primer manga en castellà no es va publicar fins al 1979, quan i va ser per l'editorial Grijalbo, i era un volum recopilatori del manga Gekiga Motaktoden, de Fujiko Fujio, fet el 1969, que parlava de l'ascensió al poder de Mao Zedong i de com va afectar a la Xina. L'augment d'interès pel manga es va produir de la dècada dels 80 al 90, degut a que es van començar a traduir i publicar moltes sèries de manga, i a més les adaptacions animades de Sailor Moon,
i Bola de Drac van arribar a les televisions espanyoles. A la dècada dels 90 l'interès va decaure, però va tornar a ressorgir l'any 2000. Malauradament, el 2007 va arribar la crisi i les vendes del manga van baixar, fins i tot va estar a punt de desaparèixer la indústria, però del 2011 al 2014 va poder estabilitzar-se per consolidar-se finalment en l'economia espanyola el 2015 fins als nostres dies. Ara, abans de passar als 4 àmbits de Sant Joan d'Espí, us vull fer uns 5 cèntims del que són els seguidors del manga a Sant Joan d'Espí. Hem de tenir en compte que la majoria són noies, com podeu veure en aquests dos gràfics, i que la franja de consumidors no es veu molt bé, però és molt gran, va dels 11 als 78 anys, però la majoria es concentren en l'adolescència, específicament els 14, 15, 16, 17 i 18 anys. Ara sí, pel que fa al primer dels àmbits, els gèneres del manga, la veritat és que no canvia molt amb el Japó. Una altra vegada els més consumits tornen a ser els que són més publicitats i que tenen idees preconcebudes. Això es va veure recolzat quan els vaig preguntar si m'haguéssiu de recomanar un manga, quin em recomanaríeu, i em van recomanar aquests, que són d'aquests gèneres tan consumits i tan famosos i amb idees preconcebudes. I el que sí em va sorprendre és la poca gent que era fanàtica del yaoi, perquè és veritat que el Japó és un gènere que té molta fama i és molt important i té també moltes fanàtiques, i considerant que la majoria eren noies, em va sorprendre que la poca quantitat de gent que li agradava aquest gènere a Sant Joan d'Espí. Abans de passar al següent àmbit, vull comentar aquesta cita perquè em va semblar molt tendre que una persona s'hagués pogut acceptar a si mateixa a partir d'un gènere del manga, perquè moltes vegades no ens parem a pensar per què ens agrada certa cosa. Pel que fa al cosplay, sí que va ser bastant diferent amb el Japó, perquè, com podeu veure aquí, la majoria de gent a Sant Joan d'Espí mai havia fet cosplay i només una petita part de la gent havia pensat a fer-ho. Això és totalment diferent amb el Japó, perquè al Japó haver fet cosplay almenys una vegada en la vida és bàsicament imprescindible per ser considerat un veritable fan d'un manga. També, quan em vaig centrar en la petita minoria que sí que havia fet i els hi vaig preguntar si ho havien fet públicament, em va sorprendre la quantitat de gent que va dir que sí, ja que al Japó fer cosplay públicament sense una raó de pes, com una convenció, un premi o un concurs al darrere, és bàsicament com humiliar-se públicament. L'única cosa en la que van coincidir els fans d'ambdós països va ser que preferien fer cosplay en grup que no de manera individual. Pel que fa a l'àmbit dels valors morals tradicionals, en aquesta ocasió sí que ho vaig juntar amb la part del masclisme i vaig començar preguntant-los si creien que el masclisme influenciava les històries del manga. Com podeu veure aquí, la major part de gent va estar d'acord perquè sí que és veritat que els fans occidentals del manga solen ser molt més vocals amb aquest tema que no pas els del Japó. D'altra banda, per la part dels valors morals, els hi vaig preguntar quin creien que eren els gèneres del manga que feien més apologia d'aquests valors. Òbviament em van dir els que són més consumits i més coneguts. I vaig acabar preguntant-li si creien que aquests valors aplicaven aquests valors en la seva vida quotidiana. La majoria em va dir que no, cosa completament diferent amb el Japó perquè, com he explicat abans, la societat japonesa està bàsicament fonamentada sobre aquests valors. I finalment, pel que fa a la publicitat, em vaig centrar en la vessant més econòmica i els hi vaig començar preguntant si creien que l'utilització del manga com a mètode publicitari a Sant Joan d'Espí podria ser possible. La majoria de gent va dir que potser, però no estava molt segura, però del que sí estaven segurs era que si les editorials que traduïen i serialitzaven el manga començaven a utilitzar-lo com a mètode de publicitat, les vendes augmentarien. Finalment, els hi vaig preguntar si els agradaria que el manga s'utilitzés a Sant Joan d'Espí com a mètode publicitari. La major part de gent em va dir que sí, però hi va haver una petita part que no va estar d'acord perquè deia que seria com treure-li al Japó una de les coses que fan exòtic pels estrangers. Finalment, abans de passar a les conclusions, vull comentar aquestes cites perquè em va deixar una mica perplexa que la gent no sabés exactament per què utilitza el Japó el manga com a publicitat. Hi havia gent que creia que era perquè el manga era llegit per tothom allà, cosa que no és veritat, és un estereotip, perquè el manga formava part de la seva herència cultural, cosa que no és exactament veritat, és més un subproducte de la seva herència, i la que és veritat i que per això l'utilitzen, perquè el manga l'utilitzaven en base al que més venia al Japó, que és per això pel que l'utilitzen al Japó. I finalment arribem a les conclusions, les quals en un principi em van costar de trobar, però finalment em vaig quedar molt contents amb elles, així que les aniré explicant una per una. Pel que fa a la primera hipòtesi, que el manga és un producte a Sant Joan d'Espí enfocat predominantment a nois adolescents, aquesta és parcialment certa. El manga a Sant Joan d'Espí és consumit per nois i per noies, majoritàriament per noies, però el que no es pot negar és que la majoria de consumidors són adolescents.
Pel que fa a la segona hipòtesi, aquesta és totalment falsa, perquè és a l'inrevés. A Sant Joan d'Espí hi ha molt menys estigma al Japó, està menys mal vist fer cosplay públicament sense una raó que no pas al Japó. Pel que fa a la tercera hipòtesi, aquesta és molt interessant perquè depenent si la mires des de la perspectiva japonesa o des de la perspectiva de Sant Joan d'Espí, té diferents respostes. Si la mires des de la perspectiva japonesa, és parcialment certa. Apliquen els valors positius, però no apliquen els negatius a menys que considerin que aquests formen part de la seva herència cultural. En canvi, si ho apliques des del cas de Sant Joan d'Espí, aquesta seria totalment falsa, perquè ja hem dit abans que no apliquen ni els positius ni els negatius. Pel que fa a la quarta hipòtesi, que els gèneres més consumits són aquells que són més publicitats, aquesta és certa. Un manga necessita publicitat per ser famós, i per tant, perquè un gènere del manga hagi pogut arribar a ser tan famós, necessita que es publicitin moltes sèries de manga d'aquest gènere. Per exemple, perquè el shonen hagi pogut arribar a ser un dels gèneres del manga més consumits i coneguts, s'han hagut de publicitar moltes sèries de manga que caiguen en aquesta categoria. I pel que fa a l'última hipòtesi, aquesta és probablement la més difícil de respondre perquè ens basem en l'especulació. La gent no sap si funcionaria o no, però està segura que les vendes augmentarien. Jo no estic molt d'acord amb això, perquè crec que perquè pogués funcionar aquesta hipòtesi, el manga hauria d'ocupar un punt tan important a la nostra societat com ho fa el Japó, i això no ho veig en un futur pròxim. Així que aquesta no la veig jo molt possible en un futur. I finalment, pel que fa als objectius, crec que més o menys estan tots més o menys explicats dins del treball, però si creieu que no i voleu que us aclari algun, estaré encantat de fer-ho. Així que fins aquí la meva presentació i si teniu alguna pregunta estaré encantat de respondre-la. Muy bien. A ver, ¿Preguntas? Pues ya. Tu decideixes, David. arguments. A ver, pues, Vinga. Marc. Era per preguntar-te quin és el teu tipus o gènere preferit de manga. Quin és el teu tipus o gènere preferit de manga i si podries parlar una mica més de... Del gènere del manga que he explicat abans. Sí, del que Del més que t'agradi. Pues el gènere que més m'agrada a mi, la veritat, varia bastant, però jo m'inclino més pels gèneres de manga que són més de fantasia i misteri. Normalment els que són dirigits als joves adults o als adults, perquè solen tractar el tema amb més realisme i de manera molt més real. I què més? Jo et volia preguntar sobre quan has ensenyat el primer manga que es va publicar a Espanya, a la revista aquesta Cavallfort, clar, la imatge que has posat no m'ha semblat gens de manga, perquè m'he fixat en l'estereotip, que jo no en tinc ni idea. Llavors, és perquè van modificar-ho perquè s'adaptés més a l'estètica habitual aquí? No, és perquè els primers mangas al Japó tenien aquesta estètica. Vale, o sigui, eren així també, el dels ulls i tot va ser després. Sí, per això dic, aquesta és del 1968, és del moment en què el Japó es va tornar a obrir al món i aquest va ser un dels últims en adaptar aquestes noves característiques de les que he parlat abans. Vale. Sí, aquest l'únic que té són les transicions entre vinyetes molt més dinàmiques. Bueno, parleu-ho, perquè parlem... Vale, merci. Algú més? Jo? Ah. Jo, tira cap al final un moment. Quan parlaves de les conclusions, si no ho he entès malament, dius que perquè sigui famós ha d'haver publicitat, no? Però no seria també que conforme si agrada és un producte que va creixent, com per exemple Bola de Drac, suposo que al principi no estava pensat per a moltes persones, i al final és un... se va fent gran i al final suposo que una cosa s'alimenta l'altra, no? Sí, però o sigui, quan dic que necessita publicitat per ser famós és perquè el mercat del manga del Japó està molt enfocat en la consumició japonesa. O sigui, aquí ens arriben només els mangas que han sigut els més famosos al Japó. I per tant, quan arriben aquí, aquests mangas ja tenen aquesta fama. Però perquè quan refereixo que un manga necessita publicitat per ser famós, em refereixo perquè arriba aquí i sigui traduït, necessita primer ser famós en el seu país d'origen. Sí, una pregunta. El manga, bueno, porque yo estoy viendo, o sea,
la sociedad japonesa no tiene nada que ver, por ejemplo, con los dibujos que aparecen del manga, porque normalmente si ellos alguna cosa tienen es que no exteriorizan sus emociones. En cambio, cuando ves el manga y esto, parece que sea cuando exteriorizan realmente sus emociones, porque realmente en la vida social y normal no lo hacen. ¿Eso es cierto? Bueno, eso ahora lo que está es un poco en discusión, porque lo están discutiendo de si el manga lo que es una exteriorización de lo que en verdad quieren transmitir, o simplemente lo que hace es tomar más influencia de la influencia occidental que cogió cuando llegaron los extranjeros. Pero la verdad la mayor parte de gente cree que en realidad es más una exteriorización de los deseos, porque sí que es verdad que en el manga se abusa mucho de la fantasía, pero es una fantasía bastante japonesa. No suele incorporar elementos de otros países y si los incorpora los adapta a la cultura japonesa. Entonces hay mucha gente que no sabe bien, pero que se inclina porque es la exteriorización de lo que quieren en realidad para la sociedad. Jo vull fer una altra pregunta. David, una pregunta. A veure, del tema que deies de l'herència cultural i del masclisme i del maltractament, això vol dir que realment passa? No en tinc ni idea, si en el Japó passa i ho reflecteixen en el manga. I després una altra segona pregunta és aquesta passió que tu tens, no, pel manga, la faràs servir en el futur de manera professional, acadèmica, o és només un hobby per tu? Bueno, primer contesto la segona. Sí, vale. sí. Per la segona, a veure, jo de moment el manga m'agrada com a hobby. Sí que és veritat que, per exemple, vull treballar de traductor i un dels idiomes que estic estudiant és japonès, però de moment la meva intenció és tenir-lo com a hobby per fer-ho en el meu temps lliure. Pel que fa a la primera, encara que soni dur, alguns dels comportaments sí que segueixen passant, però solen passar en els poblets que hi ha normalment a les muntanyes japoneses, perquè és veritat que el Japó, encara que no ho sembli, interiorment està molt poc comunicat entre les ciutats. I això sí que és veritat que segueix passant a les ciutats. Ara, que el que passa és que com els escriptors de manga solen ser també persones molt grans, aquests comportaments sí que els tenen com acceptats. I per això sí que és veritat que se solen veure de manera molt més directa que no pas quan ho fa una persona jove. Jo tenia una pregunta. Has dit abans que el manga podia representar una representació de la societat japonesa i a l'inrevés, que la societat japonesa es veu reflectida en el manga. És cert que vist des d'Occident, no? La cultura japonesa va tindre una edat mitjana llarguíssima, vull dir, llarguíssima, i és hereva del codi samurai, del bushido, i que en el manga això pot resultar de que la gent que al final s'apassiona per al manga i fa cosplay, vist des d'Occident, i que va al karaoke, és l'únic lloc on culturalment és acceptat que tu et lliberes una mica. Aquesta percepció pot ser certa o són coses diferents, la gent fa cosplay perquè ho sent així i va al karaoke perquè ho sent així? No, és que això és molt interessant perquè al Japó, o sigui, els otakus estan molt mal vistos, perquè otaku era una paraula japonesa que s'utilitzava antigament al Japó per referir-se, o sigui, literalment significa estar dins de casa, otaku. I és una paraula que s'utilitzava de manera despectiva en el japonès antic per referir-se a les dones. Aquesta connotació sí que no va arribar fins als nostres dies, però la paraula estar a casa, que és com la idea que se t'acudeix quan penses en un otaku, sí que s'ha quedat. Llavors, al Japó, ser un otaku està molt mal vist. Aquí ho veiem com el nom al que se dona als fanàtics del Japó, però al Japó està molt mal vist i si tu dius en públic o et veuen llegint manga de manera com molt repetides vegades, és bastant probable que acabi sent la persona de la que se'n riuen a les teves esquenes. Vale, pues moltes gràcies. Bona tarda, soc Marc López i avui us parlaré sobre el 387, que és el meu treball de recerca. Aquí teniu els continguts principals, que serien l'introducció, els objectius, l'aspecte físic, la construcció i la conclusió.
Doncs començaré amb la introducció. Ara us preguntareu què és un trebuchet, perquè de tothom que li he dit de què anava el projecte només una persona sabia què era. Doncs això és com una espècie de catapulta, però amb la gran diferència que aquest aprofita una energia mecànica que és la gravetat, que ara us explicaré més en profunditat. I la diferència que té amb la catapulta, a més, és que aquest pot arribar bastant més lluny. El trebuchet es va inventar a la Xina l'any 500 per l'edat mitjana, perquè a les guerres de l'edat mitjana hi havia molts guerres entre castells, per així dir-ho. Llavors, durant la guerra, perquè com aquestes màquines podien arribar a passar fins 15 tonelades, s'havien de fabricar mentre estaven lluitant. Llavors, quan acabaven de fabricar-ho ja era com que no podien sortir del castell ja. Llavors era com una victòria i per això es va fer tan popular. Els objectius del meu TR és saber com funciona aquesta màquina, perquè a mi m'agrada molt la física, ja que al nostre institut tenim molts bons professors. Fer la pelota. I també la tecnologia, ja que aquesta màquina és una combinació entre tecnologia i física. La metodologia no l'he canviat des del principi, llavors és com molt bàsica, és cerca informació perquè no tenen ni idea abans de com funcionava. Els fonaments físics, que és entendre des de l'aspecte físic com funciona la construcció, que és primer una maqueta que vaig fer, que avui se m'ha tancat, just, i després una gran, i la comprovació de resultats. D'acord. Això en teoria és el trebuchet, llavors ara explicaré com funciona. És molt bàsic el funcionament que es veu, és aquí en teoria posaríem pes, llavors això pujaria i aquí hi ha una viga amb una corda en teoria i baixaria mentre que això puja. Llavors hi hauria un mecanisme que soltaria la tensió que hi ha aquí, doncs això baixaria de cop i impulsaria la viga perquè sortís el projectil. D'acord, ara parlaré sobre l'aspecte físic, que són totes les fórmules per comprovar cap on va el projectil i quin abast té. Llavors, com he explicat abans, és el pes i després surt. Aquí primer, això són fórmules bastant específiques, llavors és com un aspecte complicat, però la teoria és fàcil. Llavors, primer el que has de fer és calcular l'energia mecànica que té un trebuchet, que es forma de dos tipus d'energia, que és l'energia cinètica i l'energia potencial. L'energia cinètica és l'energia que té un cos al moure's, l'energia potencial és l'energia que té en aquell moment però que no es veu, és l'energia que pot arribar a tindre. Llavors, a partir d'aquestes dos, podem aïllar la velocitat i ens donaria aquesta fórmula. Llavors substituïm els termes del nostre trebuchet i ens surt que el meu en concret té una velocitat inicial de 6,93. La velocitat inicial és la velocitat que té en aquest punt just quan s'està llançant. D'acord. Ara, a partir de la velocitat, podem utilitzar aquesta fórmula, que és el temps. Llavors, si substituïm tots els termes, ens surt que està com a l'aire durant 1,355 segons. I a partir del temps podem aconseguir l'abast, que és com el recorregut. Doncs aquí ha començat el projectil i ha arribat fins aquí, que calculant-ho són 6,64 metres en un temps de 1,35 segons. Llavors és molt ràpid per el meu trebuchet, que és com d'1,10 metre d'alt. Imagineu-vos que era 15 tones, o sigui, locura. Llavors, em va sorgir un dubte al principi, que era en quin moment havia de llançar-se el trebuchet perquè fos el més eficient possible. Llavors vaig fer diverses proves, vaig fer bastantes més, i va donar la casualitat que era just a 45 graus, que és com el que tu principalment pensaries.
D'acord, el procés de construcció. Aquí he fet com uns dibuixos perquè s'entengui i és primer amb fusta, jo ho he fet tot amb fusta, fer com una espècie de triangle que seria com el que sostendrà el trebutxet. Llavors els fas dos, els juntes amb unes bigues perquè tingui més sostenibilitat i aquesta és la biga de la que parlava abans, que seria aquesta final, que aquí aniria la corda amb el projectil i aquestes dues últimes peces que són més petites, una seria com el canal perquè la corda que està juntada al projectil començaria com aquí, doncs mentre això està pujant l'arrastraria i després es llançaria. I això aquí és el pes que he dit. I aquest rebutget en concret és el que he fet jo, és igual, i fent d'aquesta forma és més eficaç perquè al no tindre justament el pes aquí i a l'haver de fer el recorregut d'aquí fins aquí té, crec que era 1,4 més de potència. Vale. Aquests són els càlculs que havia tret de les fórmules i aquests són els que jo he pogut fer del meu trebutxet. Llavors, al meu trebutxet, a les fórmules no he pogut calcular coses com la fricció a l'aire o altres coses, llavors no és exacte, però podem comprovar que la física ho ha tornat a fer i ha aconseguit calcular com i on anirà el projectil. Llavors, aquest és la velocitat que hem dit abans i aquestes són el resultat, que he fet diverses proves i aquesta és la mitja. Llavors, la meva conclusió és que a partir de la física podem comprovar el que passa al món real. Llavors, gràcies a la física podem saber el que passarà abans de fer-ho. Aquí en teoria surt gràcies per la vostra atenció i si teniu alguna pregunta. Jo voldria fer una observació. No sé si ho saps, però Napoleón era un tio que va arribar a ser el que va ser gràcies a que era un tio que tenia molt càlcul matemàtic. I ell, el que més treballava, ell era artiller. I totes les batalles que va guanyar va ser perquè va saber utilitzar l'artilleria de manera eficient. I tot això està relacionat, perquè suposo que tots aquests càlculs, tot i que ell ho va fer dirigit a màquines d'explosió, màquines de llançar coets, va llançar projectils, aquest tio ho va fer així. I aquest guanyava guerres, no és cap broma. O sigui, si això ho apliques i ho saps aplicar correctament, pots ser un líder. Sí, de fet, el que va substituir aquesta màquina va ser els canons. Els canons, sí. Per això ho he dit, perquè dic, ostres, està relacionat. L'Esperon, aquesta màquina, segurament que va ser el precedent del canó després, que va venir després. I saber llançar un canó i llançar-lo bé amb la distància correcta era guanyar batalles. Marc, jo tinc curiositat per saber per què has escollit aquest tema. O sigui, a mi m'agrada molt la física, és com cada cosa que veig de física és com wow, perquè funciona. Llavors, aquest em va sortir en un vídeo de YouTube que segueixo com un home que fabrica coses ell mateix. Llavors, i va fabricar un rebutxet de, no sé si eren 6 metres. Llavors jo vaig dir, jo també vull. I vaig aprofitar l'oportunitat del TR i per fer-ho. Molt bé. Això vol dir que estudiaràs física l'any que ve? Sí. Molt bé. Bueno, no física com tal, però algo relacionat amb la física. Perfecte. Esperem que les aplicacions que tinguin siguin positives. Exacte. Perquè la física... Tu mateix has tingut la física aixeca ponts, aixeca castells, però també els derriba. Bona matització, els que no s'obliden. Que és un físic dels bons. Molt bé, Marc. Molt bé. Molt bé. Un aplaudiment. Molt bé. Bon dia, em dic Marta Márquez Rodríguez i ara presentaré el meu treball de recerca que es titula Educació afectivosexual en la infantesa. En concret, a nens i nenes de 3 a 8 anys. Començaré fent una petita introducció
seguiré amb la part teòrica, però la part teòrica no em centraré molt, ho explicaré una mica resumidament per poder centrar-me en la part pràctica, que està dividida en 3 parts, que és l'anàlisi de llibres infantils, les entrevistes amb infants, el formulari que va dirigit per a pares i mares, i finalment el tríptic, que és el que podeu veure, i acabaré amb les conclusions. Per què he escollit el tema? Podria dir milers de respostes, però es poden simplificar en 3. La primera és que des de petita he tingut una inquietud i una necessitat d'ajudar els altres, ja sigui en qualsevol àmbit. Sempre he participat en qualsevol acte públic de Sant Joan d'Espí i sempre a l'escola, quan em demanaven ajut per fer alguna cosa, ho feia. El segon motiu és perquè crec que el món de la sexualitat és extraordinari i molt ampli i és un dels fets que ens uneix a tothom. És a dir, tot el món som persones sexuals i sexuades. També perquè gràcies al fet d'haver pogut ser corresponsal de Sant Joan d'Espí he pogut anar a xerrades amb la sexòloga de l'Oficina Jove on m'han ensenyat molt sobre aquest tema. També he pogut fer tríptics que parlen sobre educació sexual gràcies a corresponsals i he pogut accedir al grup LGTB de Sant Joan d'Espí i he pogut participar a les seves xerrades. Finalment, l'últim motiu és perquè he escollit el tema és perquè crec que l'educació és l'eina que ens uneix a tothom i que ens forma com a persones. Ara faré una petita introducció al tema. Primer de tot, que la sexualitat ha estat sempre des de l'inici dels éssers vius, ja siguin plantes, persones o animals. Durant el llarg de la història ha tingut menys o més importància i més o menys repercussió. Ha passat des d'etapes des que estava prohibit fins a etapes on ha sigut una revolució sexual. Llavors, amb aquest treball de recerca, el que busco és saber com està actualment, si encara és un tema tabú o no, i donar importància al fet que la sexualitat no és el sexe. Són coses totalment distintes. Pel meu treball de recerca em vaig plantejar 4 preguntes. Primera, que si els infants reben una bona educació afectivo-sexual. Quina és l'educació que reben i com es podria millorar. Finalment, si aquesta educació afectivo-sexual està condicionada segons la cultura, creença, els pares, societat, etc. Vaig fer 4 hipòtesis que eren que l'educació afectivo-sexual no era accessible per a tothom, que no era igualitària i inclusiva, que depenia de diferents factors com són els pares, la societat, la cultura, i que hi havia molta falta d'informació de part dels pares per abordar aquest tema. Tinc 3 objectius principals, que són transmetre i explicar la importància de l'educació afectivo-sexual en els infants, també que la gent entengui que està durant tot el nostre cicle vital gràcies al procés de sexuació i finalment donar consells i tips durant tot el meu treball de recerca. Per la part teòrica vaig utilitzar llibres, pàgines web i xerrades amb pares i especialistes del tema, i per la part pràctica vaig utilitzar llibres infantils, xerrades amb infants i el formulari de Google. Les persones que voldria destacar són la Rosa Arquero, que és la mare que em va ajudar a difondre el formulari i poder parlar amb nens petits, i volia mencionar a l'Helena Galé, que és la sexòloga de Sant Joan d'Espí de l'Oficina Jove, que em va ajudar a fer el treball de recerca, i a la Noé Fontana, que va ser l'educadora social, que em va dir que parlessi d'educació afectivo-sexual, ja que també ens centrava en la persona, no només en la sexualitat exterior. Inconvenients que m'he trobat ha sigut una mala gestió del temps, perquè tenia tot en brut i pensava que passar-ho a net era molt fàcil i no era fàcil. També que la recerca la volia fer des de la infància fins a l'adolescència, però era un àmbit molt gran i no podia fer-ho en 2 anys. També volia que estigués dirigit a mares i pares i també a l'escola, però passava el mateix, que era un tema molt ampli i no ho podia fer jo sola. Finalment, he intentat que la informació extreta sigui local, és a dir, he parlat amb persones del poble, he acudit a les biblioteques del poble, als pares del poble, als infants també, i finalment he intentat fer la recerca el més igualitària i inclusiva possible. La part teòrica. Al meu treball de recerca podem trobar primerament que parlem de la sexualitat. Hi ha moltes definicions, però totes coincideixen en que la sexualitat és la quantitat i la qualitat de ser sexuals.
És a dir, la quantitat vol dir que puguem ser persones sexuals sense que la societat ens imposi uns rols de gènere. I la qualitat de ser sexual vol dir que podem gaudir i disfrutar d'aquesta sexualitat sense que la societat el mateix ens jutgi o ens imposi uns rols. Dins de la sexualitat, com he dit abans, parlem de la sexualitat i la cultura, que dintre d'aquesta part està la teoria queer i el calçat quirúrgic, i finalment seguim els rols sexuals i la identitat sexual. També parlem del procés de sexuació, que és el procés que vivim durant tot el nostre cicle vital, des de la fecundació fins que ens encasellem en un gènere o un altre o no, i això és molt important al meu treball de recerca perquè és per entendre que la sexualitat està durant tot el nostre cicle vital. També hem parlat dels diferents models d'educació sexual que hi ha i volia destacar el model moral, que és quan creien que la sexualitat estava prohibida i creien que era un pecat. Està molt relacionat amb l'Església. I també el model biogràfic i professional, que és quan uneixen l'educació i la salut i acaben dient que l'educació és la dimensió humana, és el que ens forma humans. També parlem en una petita part parlem de l'educació sexual que rebem a Espanya i parlem de l'última llei, que és la llei Celaá del 2020, ja que es centra en el primer i segon cicle d'educació infantil, que és on està dirigit el meu treball de recerca. Parlem de dues teories, la teoria evolutiva de Pallier, en concret a les operacions cooperatives, que és quan apareix el llenguatge, i parlem de la teoria de la sexualitat de Freud, en concret en la fase anal, la fase fàl·lica i la fase latència. L'última part que podem trobar a la part teòrica és el cos i les seves parts, que bàsicament donem importància a que les parts del cos s'han d'anomenar amb el nom que toca, no amb noms inventats, i les parts més importants que hem de nombrar amb el nom que tenen són els genitals masculins i femenins. Ara farem la part pràctica. La primera part és l'anàlisi de llibres infantils. Vaig agafar aquests llibres recomanats per pares, mares, pels experts, per les biblioteques i per als llibres vintage que em van dir, que em van comentar. En total són 4 llibres i el que busco amb aquesta part és saber què expliquen, com ho expliquen i si el que expliquen està bé o malament. Els llibres són Perquè tu no tens cita, No es la cigonya, De dónde venimos i El tresor de Lili. Volia parlar especialment d'aquests dos, ja que aquest es va fer el 1975 i no ha tingut cap modificació, és a dir, estem ensenyant una educació sexual a uns nens que estava pensada el 1975, és a dir, fa molt de temps. I volia també destacar El tresor de Lili perquè és un conte que va dirigit a persones amb vagina, ja que parla de la sexualitat, el plaer i el cicle menstrual. I molts pocs llibres parlen del cicle menstrual. També vaig fer entrevistes amb infants perquè volia saber les inquietuds i els coneixements que tenien aquests nens. Ho vaig fer amb nenes i nenes de Sant Joan d'Espí, ho vaig difondre gràcies a la Rosa Arquero i vaig crear unes autoritzacions per poder fer fotos i per poder gravar l'àudio. Ara, s'escoltarà molt fluixet, però posarem un àudio amb un resum de respostes que hem donat. Posem-hi. Los chicos que hacían entonces antes. Eran libres. Imagínate que yo soy una chica, pero tengo penis. Nadie me puede obligar a ir al baño de los chicos porque solo tengo penis. Con un padre o una madre, o dos padres o dos madres. No hay ninguna cosa que solo puedan hacer las chicas. Ni hay ninguna cosa que solo puedan hacer los chicos. ¿Y sabes qué es la regla de la menstruación? Sí, lo que te metes por aquí, por el chorro. Son las jeringuillas que te lo metes en el chorro. ¿Y para qué sirve? Para coger la sangre. Y si se casan dos padres y quieren tener un bebé, pues entonces lo adoptan. Un chico y otro chico se pueden casar. ¿De dónde vienen los niños? De la barriga o del xinxin. Fins aquí el resum. Podem veure que hi ha molta varietat de respostes i, en total he fet 10 preguntes, però només parlarem de les que més m'han interessat i m'han sorprès. Les dues primeres és com vas arribar a la panxa de la teva mare i com vas sortir.
em va sorprendre que tots sabien com van sortir de la panxa de la seva mare, tenien molt clar que sortien per la vagina o a partir d'una cesària i sabien molt tipus de parts, des de parts de casa, des de parts de l'hospital, en aigua, però tots recordaven la frase de vaig sentir molt de dolor, però quan vaig veure la teva cara vaig sentir molta alegria. En canvi, en la pregunta de com vas arribar a la panxa de la teva mare, tenien molta confusió, tenien moltes diferents teories com que venien de París, de la cigonya, d'Honor, és a dir, no ho tenien clar. Després, les dues preguntes que vull fer són saps què és la pubertat i saps què és el consentiment, i en les dues passava el mateix, que no tenien ni idea, és a dir, sabien el que era, però tenien una idea molt confusa i no ho relacionaven amb la paraula. Amb el consentiment ho relacionaven amb el fet de compartir joguines i demanar permís, i amb la pubertat ho relacionaven amb l'adolescència. Quan vaig fer la pregunta si hi ha diferències entre el cos, entre un nen i una nena, amb el cos o amb les coses, teníem molt clar que les coses eren no hi havia coses de nens ni de nenes, sinó que totes les coses eren de tots. En canvi, en la pregunta del cos, teníem molta confusió, ja que no teníem molt clar quina era la diferència entre un cos d'una nena i un nen i anomenaven les parts del cos de manera errònia. I amb la pregunta de saps què és la menstruació, teníem poca o no la informació. La informació que tenien la tenien les noies, els nens no tenien ni idea, i l'anomenaven regla. Això sí, tenien coneixement de productes menstruals, encara que no sapiguessin el nom que era. Gràcies a aquestes preguntes van sortir altres qüestions com són el racisme, la desigualtat de raça i identitat i orientació sexual, la transsexualitat, els fills adoptats. Volia destacar aquestes dues nenes perquè em van sorprendre molt, perquè em van tenir una xerrada de 40 minuts i em van explicar coses que ni jo sabia, o sigui, va ser molt sorprenent. Finalment vaig fer el formulari que anava dirigit a pares i mares amb nens de 3 a 8 anys. Va ser difós per grups de WhatsApp i en concret vaig fer 13 preguntes. Vaig aconseguir un total de 236 respostes, però només parlarem de les que més m'interessen. Podem veure que en la pregunta de soc mare o pare, bàsicament un 97% eren mares, és a dir, això ens fa pensar que l'educació dels fills implica més les mares que els pares. A la pregunta de quina edat creus que s'hauria de començar a parlar d'educació sexual, podem veure, era una pregunta oberta, és a dir, podien contestar el que volien, però les vaig recollir en les que més s'assemblaven. Salmon creia que quan preguntaven o tenien curiositat ho haurien d'explicar. En canvi, seguien les respostes de 10 a 8 anys i predominava molt poc respostes com des de sempre o des de que eren petits. Podem veure que més del 50% de pares i mares havien parlat amb els seus fills, però la majoria de gent s'havia esperat a que els nens li preguntaran, és a dir, no van tindre la iniciativa. Amb la pregunta de saps sobre quins temes s'havia de parlar de sexualitat, moltes persones creien que sí, més del 50%, però en canvi una mica més d'una tercera part no estava segur de si el que explicava estava bé o malament o no sabien directament què explicar. I quan vaig preguntar si creien que la sexualitat era un tema tabú, més d'una tercera part va contestar que creien que sí que seguia sent un tema tabú. Molta gent creu, més del 90% creu que sí que és necessària una bona educació sexual des de la infància i aquestes persones creuen que hauria de ser igualitària respecte a diferents aspectes com són el gènere, l'ètnia i la religió. També vaig voler fer la pregunta de si el fet de tenir una bona educació des de la infància podia prevenir diferents coses com assetjament sexual, embarassos de primera edat, primerenca edat o malalties de transmissió sexual i bàsicament podem veure que més d'un 95% va contestar que sí. Finalment vaig voler fer aquesta pregunta per veure si el meu treball de recerca tenia algun sentit o m'ho havia inventat jo, que faltava educació sexual, i vaig preguntar si li agradaria tenir unes pautes per saber el què i com explicar-ho sobre sexualitat. Podem veure
que quasi un 90% sí que volien unes pautes. És a dir, el meu treball de recerca té una mica de sentit. Per la presentació vaig voler fer un tríptic on recollís tots els tips que vaig fer durant el treball de recerca. A la primera part podeu veure les recomanacions de llibres per als pares i mares i per als infants, tot sobre temes d'educació sexual, de consentiment, de rols de gènere, identitat sexual. També podem veure recomanacions de pel·lícules per veure en família. Al mig podem veure tips que es parlen en tot el treball de recerca, com no fer de la sexualitat un tema tabú, o no confondre el sexe amb la sexualitat, i al costat podem veure com aplicar aquests tips, en concret els del consentiment i els de les parts del cos. Finalment, he posat una part on acudir si encara tens més dubtes sobre sexualitat en els fills, com són l'oficina jove o metges especialitzats. Crec que resol els objectius de donar importància a la sexualitat infantil gràcies al formulari i gràcies al procés de sexuació, i crec que també ha ajudat els pares amb la informació, gràcies als tips que ha donat el tríptic. De les hipòtesis, segueixo pensant que no tots els infants reben una bona educació afectivo-sexual gràcies a les entrevistes, perquè hi havia molts que tenien molta idea i altres que no. També podem veure que també depèn molt de la família, de la religió, de les creences, ja que, per exemple, a les entrevistes vaig intentar buscar tot tipus de famílies, però em va costar moltíssim trobar persones d'altres religions o d'altres parts del món que volguessin participar. Això sí, vaig aconseguir parlar amb una nena autista, tot això ho dic amb el permís del pare, però va ser una experiència també, que també veure els diferents pensaments. I l'última hipòtesi, que segueixo creient que és veritat, és que els pares i mares molts cops no saben com abordar aquest tema perquè creuen que això només s'ha de tractar a l'adolescència. Resumidament, a la part teòrica podem veure la importància de l'educació sexual i a la part pràctica podem veure les necessitats que tenen els pares i els nens. He posat també un apartat de possibles continuacions del meu treball de recerca, que són l'educació sexual a Espanya al llarg dels anys. Llavors miraríem totes les lleis que han anat havent i totes les educacions que s'han anat fent a les escoles, com afecta al llarg termini el fet de ser educat sexualment o no, però això seria un treball que duraria anys perquè hauríem de començar a educar uns nens sexualment i altres no i veure com evoluciona. També la sexualitat a la menopausa o la sexualitat ja més a l'edat adulta. I finalment, la creació d'un model ideal d'educació afectivo-sexual. Fins aquí el meu treball de recerca, espero que us hagi agradat i si teniu qualsevol pregunta... De sexe no tenim preguntes, de la sexualitat, reflecteix lo del seu treball, no tenim ganes de parlar. És una cosa que em sembla molt maco, el tema de que no només has fet la conferència, sinó que ens has donat informació. Posar-se a dir, no, ja explico el que tinc que explicar i a més us dono ja les pautes perquè podeu buscar vosaltres. Clar, també, com vosaltres no llegireu el treball de recerca, no sé, que ho vulgueu llegir també per tenir una mica un resum de les conclusions que s'han arribat. ¿Sí? No, yo quería decir, resumiendo, porque ha habido palabras que no las he entendido, resumiendo que España está más atrasada que ningún país de Europa, ¿no? ¿Y de qué es debido a eso? Bueno, yo creo que lo tengo claro, que es debido a la religión y a las políticas de derecha que son unos reaccionarios, ¿no? A ver, depende mucho, como he dicho antes, de la familia, las creencias que tenga la familia, porque al fin y al cabo en la escuela ahora mismo no se está impartiendo ninguna clase de educación sexual ni de educación de emociones ni nada, ¿no? Entonces depende mucho de lo que la familia enseña al niño. Entonces claro, si la familia tiene unos pensamientos o una religión o algo, pues puede determinar a lo que explique o no.
Pero claro, es que depende mucho de la familia y de los pensamientos que tenga Y y lo de que la crea escuela, necesario. y de la escuela que no se han También. puesto las pilas, Claro. ¿no? Bueno, Es que las ahora pilas no han puesto las pilas. con la nueva ley que se hizo en 2020 se supone que poco a poco tienen que comenzar Sí, pero a cuando implantarlo. entren los que ya lo han dicho, lo van a quitar. Ja se sabrà. Entonces estamos arreglados. Jo et volia preguntar, Marta, l'anàlisi dels llibres, que clar, no has tingut temps d'explicar-ho tot, alguna cosa t'ha cridat l'atenció especialment? Bueno, m'ha cridat molt d'atenció el fet de que no es parlessi de la menstruació. O sigui, ja que molta gent parla de la menstruació, o sigui, molta gent té la menstruació, que no es parlés d'això em semblava molt fort. També el fet del llibre de Dónde venimos, que sigui del 1975 i no tingui cap modificació i es segueix ensenyant, no? Perquè quan parlava amb l'educadora social em va dir, llegeix el llibre de Dónde venimos, que m'ho llegia la meva mare de petita. I ella m'ho havia llegit i vaig flipar, no? I va ser quan vaig buscar de quina data era. Jo crec que el que més m'ha sorprès això, que hi hagi llibres tan antics que no hagin patit cap tipus de modificació. Jo volia preguntar si has fet el tríptic amb alguna altra finalitat que no sigui el teu treball. A veure, el tríptic, el que vull intentar és parlar amb l'Ajuntament i parlar també amb la sexòloga i posar-li algun tipus de modificació si hi ha alguna cosa errònia, intentar que es posin en llocs públics com són les escoles o els centres cívics o l'oficina jove perquè estigui a l'abast de tot el món que ho necessiti. És a dir, que si els pares no tenen ni idea com explicar l'educació afectivo-sexual, volen consultar el tríptic, que tinguin un lloc on poder agafar-ho i informar-se. O ajuntar-lo amb el pròxim butlletí. També Arribaria a totes les pensar. cases. I serviria per a l'educació. Jo volia preguntar, Marta, després d'haver fet el treball i ara que ja tens gairebé 18 anys, no? Que estàs a segon de batxillerat, què és el que trobes a faltar? O sigui, ara ja pots fer-ho de manera crítica, no? Pots dir-ho de manera crítica. Què és el que trobes a faltar en el sistema educatiu i què és el que hi afegiries amb el tema d'educació afectivo-sexual? A veure, jo després de passar per primària, batxillerat, l'ESO, a primària només vam parlar 2 vegades i vam parlar de la fecundació. Ja està, i de la menstruació una vegada a classe a biologia. Després, durant l'ESO, he tingut una xerrada només a l'institut, que és d'aquesta sexòloga, i només es parlava de com prevenir malalties de transmissió sexual. Llavors jo crec que el que s'hauria de fer és que des de petits ja haguéssim xerrades, però no una xerrada un cop a l'any o un cop cada 3 anys, sinó xerrades més constants, no? Una cada trimestre, que no només es parlés d'educació sexual, sinó que es parlés també de malalties, de diferents tipus de parelles. Però jo he tingut la sort de, com he dit abans, de ser corresponsal, he sigut també consellera al Consell dels Infants, al Consell d'Adolescents. He tingut l'oportunitat d'informar-me més sobre aquest tema, no? Llavors jo penso que si totes les persones s'haguessin pogut informar com jo m'he informat, haguessin tingut més facilitat en aquest àmbit. Llavors crec que el que falta és una constància en aquest tema i no només en l'ESO, sinó des de petit, des de P3, des que entra. I l'última pregunta que et vull fer és, després d'aquest treball, penses dedicar-te a alguna cosa relacionada amb sexologia a veure, em cridava moltíssim l'atenció, però vaig veure que per fer sexologia havia d'estudiar el científic, i estic fent l'humanístic, llavors una mica impossible. Però bueno, també com tinc la música, que m'agrada molt, no sé què fer. Sé que vull que estigui relacionat en ajudar els altres d'alguna manera, però encara no ho tinc clar. Així que no sé, però bueno. Gràcies. Bona tarda, em dic Sara Romera i avui us presentaré el meu tema de recerca, que és sobre el Brexit i què hi va haver-hi darrere. No us espanteu perquè el meu tema el vaig fer en anglès i l'he exposat en anglès, per tant, veureu tota la presentació en anglès, tot i que intentaré traduir-la al català del millor que pugui. Aquests són els continguts. Primer faré una petita introducció de què és el Brexit i com es va crear. Després la teoria, que està més relacionada amb la història del Brexit i d'Europa. I finalment,
part pràctica, que és més la part que hi ha darrere tot el Brexit, i el referèndum, i finalment les conclusions. Primer de tot vaig escollir aquest tema perquè crec que és un tema molt interessant i extens i sobretot nou, perquè fa molt poc que el sentim, sobretot aquí. També perquè m'agraden molt la política, l'economia i les lleis, i crec que va ser la perfecta combinació per poder exposar el meu TR. També perquè des del principi tenia clar que volia intentar fer-ho en anglès i per tant fer aquest tema amb possibilitat de fer-ho en anglès, ja que és originari de Regne Unit, i també perquè en un futur m'agradaria dedicar-me a les ciències jurídiques i legals. Tot i que el meu TR no tenia una hipòtesi de base perquè realment jo el que he fet ha sigut analitzar què va passar, sí que vaig establir una sèrie d'objectius com conèixer l'origen i la història del Brexit, quines conseqüències tenia a diferents àrees i nivells, i després, el més important, era intentar investigar què va passar realment darrere tot el referèndum i el Brexit en general. La meva metodologia ha estat bastant simple. De fet, primer vaig crear l'estructura del meu treball i vaig plantejar-me algunes preguntes que volia resoldre, com per exemple, què és el Brexit, què significa, quan es va crear, a què afecta, etc. Vaig començar a escriure la part teòrica, que va ser la més fàcil, i finalment vaig acabar fent la part pràctica, que va ser molt difícil perquè, després explicaré les dificultats que vaig tenir i vaig haver de canviar el meu enfocament. Les fonts que he fet servir he intentat que hagin sigut el més segures, reals i creïbles possible. He fet servir documents i estudis fets per experts, pàgines web del govern d'Espanya i de Regne Unit, documents oficials de la Unió Europea i finalment una pel·lícula basada en el polític Craig Oliver i en el periodista Tim Shipman. Després, les dificultats que he trobat han estat la primera, redactar tot el treball en anglès i exposar-ho. Després, que també el meu tema al principi estava enfocat en l'impacte en el turisme a Catalunya i el problema és que vaig trobar molt pocs documents sobre aquesta qüestió perquè el Regne Unit va sortir de la Unió Europea el 31 de gener del 2020. Jo vaig començar aquest tema l'any passat. I després no vaig tenir la possibilitat de visitar cap servei informatiu ni expert perquè estaven enfocats només en empreses i companyies, no en estudiants com en el meu cas. I també el Covid tampoc va facilitar la meva recerca, ja que no vaig poder separar les dates del Covid amb les del Brexit perquè van tenir un impacte al mateix temps sobre el turisme. Per tant, vaig haver de canviar el meu tema. I vaig decidir que, en comptes de parlar de l'impacte del Brexit en el turisme català, ho hauria de fer de què va haver-hi darrere del referèndum i del procés del Brexit. Primer començaré a fer una petita introducció de què és el Brexit i la seva història, i crec que el més bàsic per començar és entendre que el Brexit és un terme i és un acrònim de les paraules Britain and Exit, i aquest terme es refereix al període en el que el Regne Unit decideix amb un referèndum sortir de la Unió Europea. La paraula Brexit refereix a temes com l'economia, la política, la societat, el comerç, les relacions internacionals, la seguretat i dret, entre altres temes, i per això no podem classificar el Brexit com un tema singular, vull dir, no podem dir que és una cosa concreta i tampoc que només afecta al Regne Unit. Per començar a entendre el Brexit hem d'anar fins a la Segona Guerra Mundial, que va tenir lloc entre el 1939 i el 1945. Després d'aquesta guerra tots els països van quedar devastats i la situació econòmica i la falta de treballs i de menjar van crear misèria en els països. Per tant, els més afectats, que van ser França i Alemanya, entre altres, van decidir crear la Comunitat Europea de Carbó i Acer el 1952. Després, el Regne Unit
s'uniria a aquesta comunitat que realment no era aquesta perquè va evolucionar, i el 1973 s'uniria al que coneixeríem com la Comunitat Europea Econòmica. Tot això es va fer perquè la necessitat de crear una tercera potència mundial al costat dels Estats Units de la Unió Soviètica. Més tard es va signar el Tractat de Maastricht i el 1993 es va crear la Unió Europea tal com la coneixem avui dia. Però per què el Regne Unit es va unir a la Unió Europea i per què ho va fer tan tard en comparació amb altres països? Doncs no hi ha una cosa específica, simplement una combinació de pensaments i de factors que van fer que el Regne Unit entrés més tard. La primera cosa que podem destacar és que Regne Unit, després de la guerra, com va ser el guanyador, entre cometes, volia ser considerat com una tercera potència mundial al costat dels Estats Units. I, per tant, no volia entrar en una unió amb més països. A part d'això, el Regne Unit tenia una política i una cultura diferent, molt més liberal i no tan conservadora i estricta com la que formaven altres països com Alemanya, França, etc. També creien que els seus aliats europeus no eren suficients per protegir la seva seguretat i, per tant, estaven afeblits per la guerra i no els beneficiarien entre ells. El Regne Unit va voler, finalment, després que el seu imperi caigués, va voler unir-se a la Unió Europea el 1969. Però el 1963 el president de França, Charles de Gaulle, va dir que no, dient que el Regne Unit no era suficient europeu. I després ho van tornar a intentar el 1967 i un altre cop van ser rebutjats. La qüestió aquí és que el president de França creia que ell no volia perdre el control de la Unió Econòmica Europea i, per tant, no va deixar que el Regne Unit s'unís fins que va deixar la presidència i, finalment, el 1973, el Regne Unit es va unir a la Unió Europea. El problema és que quan es va unir, el Regne Unit no s'esperava trobar la Unió com estava creada i, per tant, no li va agradar el que va trobar. Així podem dir que el Brexit va començar allà. Però també és important mencionar que el 1985 es va firmar el Tractat de Schengen, que consistia en posar controls a les fronteres per controlar la gent que es movia, els béns i serveis, etc. I aquest acord no el va signar el Regne Unit, per tant no estava d'acord. Però el problema és que la Unió Europea li va imposar certes restriccions que es va veure obligat a fer. Aquestes són algunes de les conseqüències més importants a destacar a nivell europeu del Brexit. A partir d'ara, els europeus només podem estar fins a 6 mesos al Regne Unit. Necessitarem passaport per poder entrar i els carnets de conduir seran vàlids tant a Europa com al Regne Unit. I en cas d'emergència o d'accident es proveirà del servei mèdic necessari. En el que fa a estudiar o treballar allà, és necessària una visa de treball o d'estudiant i si en el cas de treballar necessita una oferta d'almenys 30.320 euros a l'any. Demostrar un bon nivell d'anglès i el més important és que ja els europeus no podem fer un programa d'Erasmus al Regne Unit. Parlant de béns i serveis, es va acordar no imposar quotes addicionals tant als béns que anaven al Regne Unit com els que anaven a Europa. La itinerància de dades no servirà, per tant, trucar o fer servir el mòbil al Regne Unit serà un cost. I en un dels tractats que es va fer entre el Regne Unit i Europa deia que no s'imposaven, que s'havien d'imposar nous controls a les fronteres i una altra burocràcia per deixar constància dels viatges. Això el que ha fet, i que tots hem pogut veure les notícies, és que es facin les entregues de tots els béns i serveis que van d'un lloc a l'altre arribin més tard.
bueno, com podeu veure, és una imatge d'una cua de camions amb béns, o sigui, entre la frontera de Regne Unit i França. Bueno, aquesta és la meva principal font per la pràctica. Això és una mica la informació tècnica de la pel·lícula. Aquesta pel·lícula està basada, com ja he dit abans, en 2 llibres, un d'un polític i un altre d'un periodista, i el que m'ha permès aquesta pel·lícula és analitzar què va passar darrere de tot el que és el procés del referèndum i de les campanyes polítiques. Ara us posaré un petit vídeo del resum de la pel·li, que bueno, està en anglès però té subtítols en castellà. Crec que li has de donar un altre cop al següent, sembla. Everyone knows who won. But not everyone knows how. You need to understand who our voters are. We can be honest. Is it immigration? Is it race? New people come in. We can squeeze in. We have to hack the political system. Hack it. Our software will locate and target 3 million extra votes that the other side have no idea exist. We're going to build something that will restack the odds in our favor. Very much. Yeah. Let's take back control! Let's take back control! Now the fight for Britain begins. You are feeding a toxic culture of fear and hate. What's your edge? What have you found? There is a new politics in town. One that you can't control. Bueno, perquè entengueu millor com vaig jo entendre la pel·li, aquests són els personatges, bueno, aquests dos són els personatges de la pel·li i aquests són a la vida real. No es veu molt bé, però aquests dos i aquest estan a favor del Brexit, aquest a favor de la permanència i aquest, bueno, és una persona contractada per la part a favor del Brexit que després parlaré d'ell. El Dominic Cummings és el servei darrere del Brexit i líder del partit polític Vote Leave. Nigel Farage és líder del partit polític Leave EU. Craig Oliver és líder va ser part del govern de David Cameron i el que va fer va ser juntar-se amb altres partits a favor de la permanència per crear UK Stronger in Europe, i Zach Massingham és el fundador de l'empresa Aggregate EQ, de la qual parlaré més endavant. Boris Johnson és l'actual president del primer ministre del Regne Unit i líder del partit conservador britànic. I Robert Mercer és un businessman, és un home de negocis bilionari que a favor del Brexit i que sens dubte s'emporta tot el protagonisme. Ara començaré a parlar una mica del que quan comencen les campanyes polítiques perquè enteneu el que jo realment he extret de tota la pel·lícula. El Regne Unit, quan es va unir a la Unió Europea, va començar a tenir molta tensió entre els ciutadans i sobretot entre els polítics, i David Cameron, que era el que estava governant, va prometre fer un referèndum abans de l'últim dia de 2017, però només amb la condició de que el seu partit guanyés les eleccions parlamentàries el 2015. I clar, les va guanyar, i llavors van celebrar el referèndum. David Cameron estava a favor de la permanència, tot i que dins del seu partit van haver-hi també alguns conflictes perquè gent del propi partit pensava el contrari. Gràcies a la pel·lícula he pogut fer aquesta taula comparativa sobre les estratègies polítiques dels dos partits més recolzats. D'una banda tenim el UK Stronger in Europe, que estava a favor de la permanència i que va fer servir un sistema polític més tradicional a partir de membres del Parlament, pòsters, conferències, parlar amb la gent,
el que coneixem com la política tradicional que s'ha fet fins als últims 70 anys. En canvi, el partit a favor del Brexit que estava liderat pel Dominic Cummings, va fer servir una política més innovadora i sorprenent, i va fer servir les xarxes socials, pàgines web i l'anàlisi de data online, que explicaré en la següent diapositiva perquè té tanta importància. Es van centrar els a favor de la permanència sobretot en l'economia i en el treball, i en canvi en els partits a favor del Brexit, en el cost que suposava ser part de la Unió Europea, tot i que aquest va ser un dels seus majors eslògans, no és cert. O sigui, van agafar una dada la més alta que podien trobar i tampoc és cert del tot. L'objectiu de la gent a favor de la permanència era arribar al cor de les persones perquè prenguessin les decisions, o sigui, al cap de les persones perquè prenguessin la decisió amb saviesa, i en canvi els partits a favor del Brexit volien arribar al cor de la gent perquè tinguessin en compte els seus somnis, pors, el que fos. D'acord. Sens dubte, l'anàlisi de dades ha sigut la part més important d'aquesta recerca, i això ho van fer mitjançant un software especial que combinava Facebook i Twitter amb les enquestes electorals i totes les dades del cens que tenien en la mateixa base de dades, i tot això en temps real. Però què vol dir això? El que feien era recol·lectar informació de la gent per crear anuncis personalitzats i enviar-los a certes persones per convèncer-les. Això es feia a través dels anuncis, a través dels clics, dels likes, de compartir, tot això. I aquí és on trobem l'empresa del Zach Massingham, que és Aggregate EQ, que va ser contractada per Dominic Cummings per crear aquest software i fer-lo servir. I sobretot, el més important a destacar és que, tot i que ja s'havia fet servir aquesta empresa, el que volien era agafar un repte tan gran com la decisió de sortir de la Unió Europea per comprovar quina eficàcia tenia el software. També és important mencionar que el partit de Nigel Farage va fer servir un sistema similar, però en aquest cas va ser mitjançant Cambridge Analytica. La cosa aquí més important és que Robert Mercer, el bilionari que us he parlat abans, està vinculat amb les dues empreses i és un gran membre de Cambridge Analytica. I també cal destacar que aquest senyor va tenir a veure amb les eleccions del Donald Trump, que és l'expresident dels Estats Units. Això són uns quants anuncis que es van fer servir, són els que surten a la pel·lícula i són els que s'han passat per que la gent pugui entendre com es recol·lectaven les dades. Per exemple, aquí tenim aquest anunci que suposadament posa que si encertes tots els resultats de l'Eurocopa pots guanyar 50 milions de llibres, però el problema és que quan tu cliques aquí has d'omplir totes unes dades que són recol·lectades en aquesta data, en aquesta base, i a través d'això, si tu per exemple li comparteixes amb un amic, doncs saben que al teu amic li hem d'enviar coses de futbol també. I així d'aquesta manera es recol·lecten totes les dades. Finalment, el dia més esperat per als britànics va arribar i el 23 de juny del 2016 es va fer aquest referèndum. No es veu molt bé, però el 51,9% va estar a favor del Brexit i el 48,1% a favor de la permanència. El partit que va guanyar va ser Vote Leave, que era el partit de Dominic Cummings, després de cometre frau electoral, perquè el que va fer va ser il·legal, òbviament, i després d'enviar més d'1 bilió d'anuncis diferents. El que va passar és que un cop fet el referèndum, David Cameron va renunciar i Theresa May, que estava en el seu govern prèviament, va agafar el seu càrrec i durant quasi 3 anys va intentar fer possible el Brexit, però finalment també va dimitir i va entrar Boris Johnson,
que és de l'actual president, bueno, primer ministre de Regne Unit, i que finalment sí que va aconseguir arribar a un acord entre Europa i Regne Unit i fer sortir a Regne Unit el 31 de gener del 2020. Bueno, tot i que he tret més conclusions, les 4 principals són aquestes. La primera és que durant el referèndum del Brexit es va cometre frau electoral i es van fer coses il·legals per recol·lectar la màxima informació possible dels votants, òbviament, i dels britànics. També que el Regne Unit tenia tot el dret de celebrar aquest referèndum, tot i que no va ser del tot fet de la millor manera, però sí que és veritat perquè en realitat Europa havia acabat absorbint el Regne Unit i fins i tot ho podem veure en aquest acord de Schengen perquè no l'havien signat i estaven obligats a complir amb unes imposicions que havien fet des de la Unió Europea que en realitat les complim tots, l'únicament és que ells no van signar aquest acord. Després, també que al cap i a la fi Robert Mercer ha controlat les eleccions i que tingui a veure també amb les eleccions d'un altre país em fa que pensar perquè estem parlant que una única persona ha controlat 2 països que tenen la mateixa llengua i comparteixen una part de la cultura, però en realitat no tenen res a veure amb aquest home perquè ell és un ciutadà com tots nosaltres. I després també que realment el que controla la política són els diners perquè aquest home ha posat molts diners perquè es facin les coses com ell vol. És a dir, ningú hagués pogut contractar aquestes empreses per fer aquesta recol·lecció de dades perquè va suposar molts diners contractar aquestes companyies. I, bueno, res més. Per concluir aquest treball m'agradaria citar una frase que va dir Winston Churchill, que va ser primer ministre del Regne Unit, molt abans que el Regne Unit s'unís a la Unió Europea. We are with Europe, but not of it. We are linked, but not combined. We are interested and associated, but not absorbed. If Britain must choose between Europe and the open sea, she must always choose the open sea. Espero que us hagi agradat. Si teniu cap dubte, doncs estaré encantada de resoldre'l. En primer lugar, te felicito por ser joven y preocuparte por la política que hace falta y desearte que sea una buena líder al favor de la clase trabajadora y no del capitalismo. Dicho esto, para mí la Comunidad Económica Europea no es nada más que eso. No. Un mercadeo de los ricos. Los británicos han estado aprovechándose y la reina la primera toda la vida y como esta gente son más americanos que europeos, pues el Brexit pues, ha venido. ¿Tú no crees que la Comunidad Económica Europea se tendría que reformar pues de cara a que no sea un mercado solo, sino que sea un país europeo, una unión de repúblicas europeas? A ver, yo... Y ya para terminar, no sé si has tenido documentación, por ejemplo, cuando el Partido Comunista de España propuso 25 propuestas para 25 razones por las cuales no tendríamos que entrar España en la Comunidad Económica Europea. Si no las tienes, te las facilito. Bueno, yo creo que, y es una opinión totalmente personal, que sí que es verdad que la Unión Europea se encarga de regular todo, desde lo más básico hasta lo más complejo, pero al fin y al cabo nosotros, y aunque no estemos del todo seguros o no lo sepamos, votamos a ciertas personas que nos representan en un Parlamento Europeo. Y sí que es verdad que, aunque no tiene mucho que ver con mi tema, mientras realizaba esta investigación, sí que me di cuenta que sobre todo la gente británica tampoco sabían quiénes eran sus representantes parlamentarios, ni tampoco sabían qué era uno ni qué funciones cumplía. Y
ahí yo creo que entra en fallo en todos los países porque realmente hay muy poca gente que sepa quién es su representante parlamentario europeo. Igual que aquí conocemos los nuestros porque estamos más cerca, no conocemos los que están allí y al fin y al cabo son los que nos representan. Yo creo que es un fallo interno de cada país porque no votamos directamente a las personas, sino que escogemos partidos. Ya. Yo quería hacerte una puntualización. En todo el trabajo que has expuesto, me parece muy correcto, pero me sorprende que no haya aparecido en ningún momento, por ejemplo, la Commonwealth. Y te lo explico. Porque claro, esta gente han estado en Europa, pero lo justito, porque ellos tenían su propio mercado, que era el mercado de sus excolonias. Entonces, cuando han entrado en Europa y han querido compaginar una cosa con la otra, les ha sido prácticamente imposible. Y de hecho, es una de las razones por las cuales se han marchado. Y luego solamente querría decir una cosa, que Europa es un mercadeo, eso lo sabemos todos los que tenemos un poquito de conocimiento, pero también hay que decir que la Unión Europea ha posibilitado 70 años de paz en Europa. Y si cogemos la historia, no ha habido 70 años de paz en Europa, jamás. Sí, no, sí, es que es cierto, realmente sí que es verdad que Reino Unido entra en lo que conocemos previamente como Unión Europea porque su imperio cae y se ven totalmente debilitados y no están a la altura para convertirse en una tercera potencia mundial como es Estados Unidos, que es lo que realmente ellos quieren. Pero están tan debilitados y han perdido tanto territorio en su imperio que realmente lo que hacen es unirse a la Unión Europea porque es lo que más fácilmente les puede facilitar que ellos sigan manteniendo su economía. Pero también es verdad que si comparamos el Reino Unido con otros países de la Unión Europea, el Reino Unido ha tenido muchas facilidades porque sí que ha mantenido su moneda inicial, no como en el resto de Europa, porque nosotros cambiamos al euro, unos antes y otros después, pero lo hicimos, y Reino Unido mantuvo la libra. Y de hecho también ha tenido algunos aspectos que sí que ha seguido manteniendo por petición propia. Es decir, si comparamos los países que hay en Europa ahora y Reino Unido ha tenido un trato un poco más favorable porque... Totalmente favorable. De hecho, el Reino Unido no ponía un euro más de los que recibía. Exacto, es decir, siempre han estado... Ellos han querido salir porque realmente no se sentían del todo integrados y querían tener más independencia, pero al fin y al cabo han sido el país en la Unión Europea que más independencia ha tenido porque han mantenido muchas de las cosas que ellos impusieron al principio. Sí, una cosa que vull comentar és aquest treball que està malalt molt, però volia plantejar si quan tu estaves estudiant una mica el treball de recerca sobre el tema de la gent que estava més a favor i de la gent que estava més en contra en el tema, per exemple, depenent de les zones geogràfiques o depenent també del seu nivell sociocultural i econòmic. Per exemple, perquè tinc entès, no ho sé, que el Brexit ha guanyat molt fora de les capitals més, no? Sí, bueno, sí, ha estat una qüestió també geogràfica, és veritat, però sobretot, i com jo que m'he vist la pel·li que és el que he fet servir, hi havia com diferents pensaments i sobretot molta gent indecisa, o sigui, com hi ha molta gent desinformada perquè realment, i sobretot la gent del baix nivell que potser té treballs més com els obrers o etc. Sí que és veritat que estaven més desinformats i realment es trobaven en una situació que no sabien què fer perquè tenien opinions pels dos costats i estaven molt indecisos. Llavors, clar, ha sigut una qüestió geogràfica, però jo crec que sobretot per classes i per el fet de que hi ha hagut sempre la gent amb diners que ha acabat controlant tot. Lo del Brexit ha sigut una campanya, tu has apuntat aquí en el teu treball, una campanya de manipulació brutal. Brutal. Això de la nova manera de fer campanyes comença amb Obama. Obama és el que utilitza les xarxes socials i es comunica directament amb els seus votants, no? D'una manera, bueno, podem dir, més o menys acceptable o elegant, no? En fair play, no? Però tot això canvia. Canvia amb Bolsonaro. O sigui, Bolsonaro fa la mateixa campanya al Brasil de desinformació, de bombardeig continu, números de WhatsApp, grups de WhatsApp amb missatges molt simples, molt directes però falsos. Continua amb el Brexit i amb la campanya que va fer el Boris Johnson, el mateix, i ho estem veient aquí. Ho estem veient aquí. Com a ciutadans, alerta. Alerta.
com a ciutadans i sobretot la gent, que són la majoria, que tenim un aparell de desinformació a les mans brutal. Sí, Brutal, o sigui, el sentit crític i el buscar fonts fiables d'informació és cada vegada més urgent i necessari. Sí, o sigui, és veritat perquè una altra de les conclusions és que realment tenir qualsevol objecte tecnològic, un mòbil, una tablet, un portàtil, això ens fa, entre cometes, febles perquè, tot i que nosaltres no ens adonem inconscientment, al dia rebem moltíssima publicitat i és que el Brexit es va basar en publicitat i sobretot amb gent que el que feia era convèncer, però no només parlant, com s'ha fet sempre, sinó a través de les xarxes socials i de recolliment de dades, que realment és el que a mi més m'ha sobtat perquè, tot i que ja sabia una mica, no sabia fins on arribava l'extracció de dades personals, que de fet és il·legal, vull dir, és que és impressionant. No hagués esperat fins a aquest punt que haguessin arribat a la privacitat de les persones. Es que tú fas qualsevol búsqueda a Google y al día siguiente tienes ofertas, Todas Sí, las Google, sí, porque Big Data está ahora, bueno, a tope. Sara, jo et volia dir que m'agrada molt que l'hagis fet en anglès, vale? Com a profe d'anglès, i aleshores, com deia el company, sí que vull dir, estaria bé pensar una mica en la relació que té amb la Commonwealth, no? Tot el que estem parlant del Brexit, i també de les diferents zones geogràfiques, no? Per exemple, Escòcia, que són reacis al tema del Brexit, perquè a més hi ha un tema de voler la independència d'Escòcia. El problema d'Escòcia és que, abans del Brexit també es va fer... De fet, el Brexit es va fer perquè David Cameron creia que podria sortir a favor de la permanència, perquè abans havien fet les eleccions a Escòcia per votar si Escòcia s'independitzava del Regne Unit. I com va sortir la permanència, doncs per això David Cameron es va atrevir també a fer el mateix amb la sortida d'Europa. Això ho expliques en el treball escrit? Sí. Doncs també ho explico a l'exposició oral. Lo de Escocia es un drama, además. Escocia es un drama porque esta gente votó en contra de la independencia para no irse de Europa y se han quedado dentro y ahora se van de Europa por haber votado que sí quedarse en el Reino Unido. Es un drama esta gente. I després una pregunta que et vull fer. O sigui, el ciutadà normal, de peu, del carrer, en què creus que li beneficia el Brexit? Si és que li beneficia en alguna cosa? Jo crec que el Brexit també està impulsat molt per al sentiment nacionalista i perquè al cap i a la fi, tot i que la majoria de britànics ho aleguen a que no es senten del tot independents de la Unió Europea, també té molt a veure amb la immigració perquè és de fet una de les causes principals i sobretot, per exemple, amb la possible entrada de Turquia a Europa, perquè el Regne Unit no vol que entri Turquia i per això també ha sortit i perquè el que ells volen és controlar quina gent de fora entra i tenir més control sobre les seves institucions, sobre la gent que treballa, tot això és el que volen controlar i per tant jo crec que la immigració ha estat també un dels factors més importants i per això jo crec que la gent ha volgut afavorir també el Brexit perquè tot i que ho neguin en certa forma jo penso que també existeix una part racista i és el que jo crec que ha motivat sobretot a la gent i el que més afecta perquè és el que han decidit al cap i a la fi. De moment el que sí que trobaran seran molts danys col·laterals. Sí. Hi haurà molta gent que es quedarà pel camí. Molta gent. Sí, bueno, una de les coses que també explico en el meu treball és que de fet el gran problema de... O sigui, Regne Unit ara mateix ha patit una triple crisi perquè el que ha fet és molta de la gent que portava béns i serveis i abastia tot el Regne Unit eren estrangers. I entre el Covid i el Brexit no han pogut entrar. I ara què passa? Hi ha molt material, o sigui, és a dir, hi ha molts béns, però no es poden portar, llavors totes les botigues i totes les benzineres, com hem pogut veure, estan buides perquè no hi ha suficients persones per transportar tot el que s'ha de vendre. És a dir, els primers en patir això han estat ells perquè han fet fora a gent que treballava allà, que els hi abastia de tant menjar, o sigui, des de menjar fins a benzina, vull dir que és que no... Estan buscant xòfers desesperadament. O aquí recoger la fruta, si no viene gente fuera tampoco la van a recoger los de Vox. Bueno, molt bé.